és la de presentar una moció que és a la Comissió d'Afers Institucionals de cara a reclamar que el Parlament de Catalunya reclami, insti, a la pròpia Generalitat, al govern espanyol i a la Casa del Rei perquè facin públiques totes les informacions, documents, transcripcions de converses, tot allò que consti en els arxius públics sobre la preparació, la pròpia, el propi cop d'estat del 23F, les actuacions coetànies anteriors i posteriors, l'execució i els efectes del cop del 23F i de la reunió que va convocar el rei d'Espanya el dia següent a les forces polítiques espanyoles, sense comptar i excloent a les basques i a les catalanes, a Convergència i Unió i al Partit Nacionalista Basc en aquell moment. Una de les persones que es quedarien a compareixer és el rei d'Espanya, perquè expliqui si coneixia els objectius de liquidació de l'autonomia política per part dels colpistes i si va manifestar també el suport posteriori amb els objectius i la complicitat amb els objectius dels colpistes. De fet, la pròpia aparició de la LOAPA i aquestes reunions on es gesta la limitació de l'autonomia política van clarament en aquesta direcció. I evidentment la defensa de l'autonomia política és una competència del Parlament de Catalunya i és una competència de la Generalitat de Catalunya. Per tant, té tot el dret a investigar si hi ha hagut poders de l'Estat que han volgut limitar o anorrear l'autonomia política, i això s'ha fonamentat o s'ha suportat en base a un intent de cop d'Estat.